Avui estem al Mercat del Centre, davant de la parada de precuinats Muñido Garrido, amb la Sílvia, que és la que porta el negoci, i prèviament a tu hi havia els teus pares, oi que sí? Explica'ns una mica com comença la història vostra, dels pares, perquè veig que posa que està fundat a 1969, una mica d'història perquè els vinalonovins ho sàpiguen. Vale, doncs mira, sí, sóc la Sílvia i a veure, els meus pares van començar, primer el meu pare, que va començar ell tot sol a ajudar a la llegum i tot, i després ja ell es va posar en el mercat de Collblanc amb la meva mare i ja van començar, doncs això, feien llegum només, llegum, i coses així de fruit sec, potser. Sí, alguna cosa així, però després ja van agafar en Bellvitge, hi ha una parada ja pròpia, i ja van així, feien la llegum. I van començar, per exemple, tot aquest tema que tens de plats aquests, això, més endavant, o ja quan entreu dins del mercat? Això van començar, després de Bellvitge ja va agafar una altra parada al Prat de Llobregat, que aquí ja van començar nosaltres, els meus germans i jo, i ja va agafar una parada, però també tenien una parada de llegum i una altra de pastes i de dolços, vale? I aquí al Prat fèiem alguna coseta de plat precuinat, però no tant. I ja quan ja vam venir aquí a viure, pues ja sí que es van posar a fer plats ja més elaborats. Per exemple, quan arribeu a Vilanova, el vostre negoci, la vostra parada ja té els llegums, els fruits secs i el plat. Sí, sí. Ja està. I llavors teniu una empresa, que és també Muñido Garrido, no? Sí. I que és on fabriqueu o elaboreu tots aquests plats, no? Sí, que també distribuïu a altres bandes o només els veneu aquí al mercat? O distribuïu a altres bandes? Sí, sí. A veure, al magatzem fam. O sigui, fem la llegum i està envasat al buit i va a supermercats i a molts puestos, sí. I llavors alguna cosa té també de plats precuinats. Jo he vist, per exemple, per allà a Bajamar, alguna empresa que també té el vostre humus o els vostres llegums o tot això. Sí, al Bonpreu, al Condis, al Carrefour, a molts puestos n'hi ha. Quan jo vaig començar a venir i vau obrir vosaltres, que no recordo exactament quan era exactament. Era el 2002, em sembla, que va agafar una parada que havia petiteta només i després va agafar aquesta més gran. Perquè que hi havia la teva mare, sí, no? Ja sempre aquí era la que... Sí. I després tu l'ajudaves o després veu estar un temps totes dues? Sí, o sigui, la meva mare va començar amb una noia perquè jo estava allà al Prat a l'altra parada i jo després ja vaig venir, sí. I ja com que, gràcies a Déu, va anar molt bé i tenim molta clientela que és molt fidel, tenim molta cosa superbona i la gent pues, ja s'ha donat compte i teniu un producte, molt bé, superbé, la veritat. Aquí teniu uns bons fruits secs, perquè teniu una mica de tot, després teniu aquest sector on hi ha els llegums i també algo de verdures, les bledes i també aquesta pasta que poseu amb, com es diu això? Champinyons. Que està boníssima. Sí. I després tot aquí. Això dona molt bon servei a la gent que necessita tenir el menjar preparat quan arriba al migdia a casa, no? Sí. D'aquí, tu, per exemple, si jo et digués, què és el que més t'agrada dels productes que feu vosaltres? Quin és el teu preferit? A veure, el meu preferit, és que a mi m'agrada molt menjar, vale? O sigui, a mi m'agrada molt els canelons, la fideuà, o les mandonguilles amb sèpia, el bacallà surt molt bo perquè és molt malós, el fricandó també surt molt bé. És que a mi m'agrada molt menjar i m'agrada variar. És a dir, que tu d'aquí podries dir que tots són els teus plats preferits. Sí, a veure, és que no et puc dir una cosa, jo què sé, el que més m'agrada... La fideuà, és que no sé, m'agraden moltes coses a mi. I per exemple, a mi, que m'agrada molt l'humus, i sempre vull descobrir com el fa el cuiner, em vas dir que hi posava una cosa especial, que era el comí, no? El comí i el tajín. Això. El tajín. Però clar, això només surt així de bo amb els meus cigrons. Si són d'un altre lloc, no sortirà mai així de bé. No, la veritat és que jo intento fer
de vegades. Amb, sí. Ho vaig intentar un dia amb pot i queda fatal. No, no, és a dir, ha de ser... Està superbo, eh? I així acompanyat amb pa, torrat o... O amb verduretes. Mira, o si també... agafes el tajín aquest i poses pastanaga, crua i això, i el suc, ah, també està molt bé. Pues sí, ho sí. Recomano qui ho vulgui provar. Això no ho he provat amb les verduretes. Nosaltres sempre demanem que la persona que ens presenta la seva parada ens expliqui una recepta. Aquí hi ha molta cuina, però aquesta cuina la fan cuiners de la teva empresa, no? Sí. Però, per exemple, tu, si ens haguessis de fer unes bones llenties, com les faries? A veure, jo sempre... La llegum s'ha de posar sempre en remull, perquè sigui digestiva. ¿Vale? I llavors després les poses amb aigua bona i a foc fort i després a foc lent. Però bueno, primer amb les verduretes, amb la ceba, el pebrot, jo li poso també llauré, cominos, el pebrot vermell, el pebrot verd, la pastanaga, la patata... I les llenties. Serien unes llenties vegetals. Però si sí, posessis... però després jo això en una altra banda li poso en una paella la morcilla amb arròs i el xoriço. Faig volta i volta i quan queden, jo què sé, 20 minuts per acabar la cocció de les llenties amb totes les verdures, les anyado. Molt bé. I una miqueta gran de sal i pebrot vermell. Té molt bona pinta. Pots triar, de la manera que tu ho fas, sí. Menjar-ho sense carn. Sí, però a mi m'agrada la mandanga. Si ho vols amb més, clar, si hi ha més consistència, sí. Vols més consistència, demà fas l'altra versió. Clar, i així està més bo. I també doncs, quan fem cigrons estufats, que avui no tenim, però també són verdures i està molt bo amb ou dur. Ho poses allà i ho remenes així, està boníssim també. Avui, com que és divendres, tens molta avui, quantitat sí, de menjar. Avui demà és el millor dia. Són els millors dies, no? Sí. Vull dir que podem veure aquí que tens absolutament de tot, fins sí. I tot. Si aquest cap de setmana no volem cuinar, ah, sí, tenim sí, aquí el peu del porc, tenim el fricandó, tenim sí. Bacallà. Aquest bacallà que tens aquí, si jo a casa meva fes una mica de samfaina, sí. I em quedaria bé. Superbé, eh? Si tu tens les verduretes... o jo què sé, o també amb pinyons i panses o prunes, amb, i amb oli, i després ho poses a sobre del bacallà i queda superbo, eh? I sol, inclús... i sol també, no? Sí, i sol amb alioli també està molt bo. També ho fan a vegades així, gratinat amb alioli. Mm. I queda superbé, superbé, superbo. A mi m'havien explicat una vegada que feien una base, una cuinera, sí. Amb marmelada de tomaca, ah. Posava el bacallà, després posava l'allioli i el forn, i era bestial ah, el contrast. Ah, sí, doncs pues amb base de tomaca no l'han fet, pues però així amb allioli i amb samfaina, i no sé si alguna vegada també, no sé amb què més ho han fet, però surta molt bo, és molt malós aquest bacallà. I bueno, també fem les crestes, que això no t'ho he dit, això ho fem tot allà a la cuina, la massa, tenim de formatge pernil, de tonyina, de carn i de pollastre, que porta una miqueta de curri i està superbona, eh? Agafa unes ganes de menjar que sí, no t'ho pots ni imaginar, sí, eh? Sí, les croquetes també. Doncs ara et vull fer una pregunta més tècnica, sí. Que seria, si jo agafo 50 grams de cigrons crus, després quan jo els hidrato, els bullo, en quant es converteix aquests 50 vale. Grams? Normalment és una miqueta més del doble, o sigui, serien 110 grams o així. Vale? Ah. O sigui que per una persona una ració serien això. 50 grams. Sí, bueno, una ració molt petiteta, eh? Una ració bona serien 100 grams. Va. Per una persona 100 grams de cigrons seria una ració. 100 grams de cigrons secs. Secs. Després llavors seria... convertirien en 200. En 200. Més o menys. Sí, sí, sí. I la llegum això seca és així. És I els, una mica i els teus clients què agafen més, el cuit o el sec, o una mica de tot? A veure, mira, aquí en aquest mercat sí que són més de costum d'agafar-ho cuit. Però jo quan estava allà al Prat era una clientela de fer-ho tot sec. Agafaven el sec i ho feien sec i no tant de llegum cuita. Clar, amb aquí... la llegum cuita amb res ho tens fet, perquè sí, pots fer part... 10.000 plats en 2 segons. Sí. Clar. Però si també no, t'agrada. No, però és que té una elaboració, s'ha de coure molt bé, quedar al punt... Sí, just, sí. Costa una mica, eh? A veure, a mi
les llenties em surten superbé, però els cigrons sempre costen una mica més. I així està fet i ja està. I després ho pots congelar. I està al congelador més d'un mes o així, estiguin freds. Una altra pregunta tècnica. Si jo ara compro avui 100 grams acabats de bullir de qualsevol d'aquests llegums, quants dies abans de congelar els puc tenir a la nevera? Pues que siguin del dia. O sigui, que estan del dia fets, pues 3 o 4 dies a la nevera. No més, no? No, perquè si no també perd la propietat. O sigui que... I després, si no, abans que arribi els 3 dies, ho congeles, així no l'has de llançar. Doncs, Sílvia, estem encantats de la teva parada. Hi ha un producte perfecte. I dependentes, les dependentes, i a més són molt amables, igual sí, que tu. Sí. I ara, gràcies. Abans d'acabar, el que sí que vull dir és que, això no sé si ho saps, però aquesta tarda, a 6:15, vindrà un noi a explicar el conte del Xató, perquè la setmana que ve hi ha el Festival del Xató. I a 6:45 vindrà un parell de persones a ensenyar-nos a fer la salsa Xató. Molt bé. Si vols venir després a visitar-nos, t'estarem esperant. Si puc venir, vindré. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé.